Moltes gràcies, senyor alcalde. Clouré jo la nostra intervenció del grup municipal i dirigim-me a vostè. Mire, senyor alcalde, quan el mes de juny de 2015 vam seure a parlar sobre un hipotètic acord d'investidura signat entre el Partit Socialista, Guanyant Torrent i Compromís, recorda perfectament que nosaltres sol·licitàrem que aquest full de ruta, els 14 punts, foren signats davant de notari. Per a nosaltres era una condició sine qua non. Em venen a la memòria, aleshores, unes paraules molt simptomàtiques de vostè, que va dir en aquells moments a aquest respecte. Un notari no, dos, els que faci falta. Ens pareix simptomàtic perquè si vam demanar que l'acord d'investidura es referendara davant de notari és perquè des de la lleialtat i unes profundes conviccions democràtiques vam consultar la ciutadania que de manera participativa i assembleària en el Pati Rosa ens va encomanar que arribarem a consensos per tal de desallotjar la dreta reaccionària del govern de Torrent. I això ho farem. Però demanarem que els acords foren referendats davant de notari perquè no ens fiàvem. No ens fiem del PSOE de Torrent, curt i ras. I el temps, malauradament, ha confirmat les nostres sospites, les nostres malfiances. La major part dels punts de calat d'aquell acord d'investidura que durant les negociacions ja van voler aigualir-los han sigut incomplits flagrantment. La municipalització de serveis públics no forma part de les seues prioritats. Les polítiques socials valentes no formen part de les seues prioritats. La lluita contra els desnonaments no forma part de les seues prioritats. La transparència, després d'un intent d'embordassament en forma d'un document de confidencialitat que limita la nostra tasca de control i fiscalització com a oposició, com dic, la transparència no forma part de les seues prioritats. El compliment de les propostes i mocions que hem aprovat moltes vegades per unanimitat en aquest plenari tampoc no formen part de les seues prioritats. El PEPRI, com han dit altres portaveus dels grups municipals, no forma part de les seues prioritats. La relació de llocs de treball públics d'aquest Ajuntament perquè realment els treballadors puguen saber a què atendre's no forma part de les seues prioritats. La separació entre Ajuntament i Església no forma part de les seues prioritats polítiques, rebutjant una moció nostra que es basava en una moció de 1989, jo tenia 7 anys, com deia abans el meu company Medina, presentada pel propi Partit Socialista, és a dir, que nosaltres vam utilitzar les seues pròpies paraules, les seues pròpies propostes. El Palauet no forma part de les seues prioritats, només cal veure l'estat deplorable en el que es troba. El jurat tributari no forma part de les seues prioritats, ser una gran ciutat de veres, com diu la llei, no forma part de les seues prioritats perquè aquelles coses que realment s'haurien de tindre en compte en aquests moments no estan fent-se. Els districtes no formen part de les seues prioritats. La contestació a la sol·licitud d'informació del nostre grup municipal i la resta de grups de l'oposició, en la premura que creguem que hauria de ser justa, no forma part de les seues prioritats per a fer una tasca d'oposició justa. La protecció dels animals, dels veïns no humans, com hem aprovat en aquest plenari, no forma part de les seues prioritats. Els plans avantguardistes que tinguin una incidència real, senyor Campos, en la qüestió de la desocupació no formen part de les seues prioritats. La municipalització de l'Auditori Vicent Torrent, per descomptat que no és de la seva prioritat. S'acontenten amb el model heretat del Partit Popular, coincideixen tant que hauríem de cantar-los això de què se bessen, què se bessen. Un minut. En definitiva, quina és la prioritat del govern si no són totes aquestes prioritats de les que estem parlant? Si estem parlant d'un model de progrés, un model que ajuda a la qualitat de vida de les persones de Torrent, totes aquestes prioritats no formen part. El fet de donar participació a la ciutadania, el fet de deixar que els ciutadans i ciutadanes de Torrent participen activament per a decidir com volen que sigui el seu poble no forma part de la prioritat d'aquest govern. Quines són les seves prioritats? Moltes gràcies.